Tinc una creu a la mà. Quan jo em pinto una creu a la mà és que m'han recordat d'algú. Ei, Anna! Hola! Hola, què tal? Jo sempre t'he vist superalegre, totes les fotos i tot arreu on has aparegut. Sí, sóc bastant optimista. Com et definiries exactament? Ui, no em definiria. Ara anem al tema que més m'interessa, que és Merlí. No t'explicaré el final, eh? No, ho sé. Ai, però que Joan, que és el teu cumple, moltes felicitats! Sí, ja m'he aprenent. Tu ets dels Ico Balceta de tota la vida? A mi no em foteu això, tios, això d'anar al bazar a comprar cosetes pel nen per la seva festa, que si banderetes de color, que si esperbes, que si llumanetes, estic una mica tip. Em recordes el Harry Potter? M'ho havien dit mai, això, mai m'ho havien dit. Anna. Està bé. Fer teatre és un esport, també, del risc. Llevar-se al matí i dir Shakespeare, menja't el pinso. Saps què és això? Que sóc una mica xapat a l'antiga. Aquestes coses les feu les dones i punt. Es va cansar de tu, Joan, ta mare, es va cansar de tu, com m'estic cansant jo. Fa estona que et vull dir una cosa. Digue-me-la. Necessito una musa. Moltes felicitats! Que no m'agraden les festes d'aniversari! Què creus? Et vols quedar a viure amb nosaltres o no?